La cooperació sindical pel desenvolupament que els sindicats dels països del nord duen a terme en col·laboració amb les organitzacions sindicals del sud global té com a principals objectius la defensa dels drets humans, la governabilitat i la democràcia, la consolidació del treball digne com a element imprescindible per a un desenvolupament econòmic sostingut i sostenible, l'enfortiment de les organitzacions sindicals i socials, el foment de l'economia socialment responsable i d'una cultura de pau i creació de xarxes sindicals que enfoquin els problemes dels treballadors i treballadores per avançar cap a la justícia global, tot defensant els drets humans laborals. A casa nostra, la UGT de Catalunya va crear l'any 1988 la Fundació Josep Comaposada Sindicalistes Solidaris perquè treballés en aquest àmbit tot gestionant els anhels internacionalistes i solidaris de l'organització envers els treballadors i treballadores del món. Ens trobem al Salvador, on Sindicalistes Solidaris impulsa diversos projectes que van des de la promoció d'una economia social i de proximitat amb la xarxa de cooperatives pel treball digne amb més de 50 centres arreu del país, fins a la defensa dels drets humans laborals de les treballadores de les maquiles amb la creació de l'Espai Dona, que forma, assessora, denuncia les vulneracions dels drets i organitza les activistes, passant pel treball a les escoles amb els docents, infants i famílies en el coneixement dels drets sexuals i reproductius i la lluita contra els abusos sexuals i psíquics que pateixen milers de nens i nenes. Al Marroc, l'altre país on treballa Sindicalistes Solidaris, impulsem l'empoderament de les dones sindicalistes dins de les seves empreses, el sindicalisme i la societat per tal que puguin defensar els seus drets laborals amb plenes garanties. També lluitem contra l'abandonament escolar i el treball infantil a la zona nord del país i a l'organització sindical, la formació dels treballadors i treballadores i la denúncia de vulneracions de drets a les zones franques i maquiles marroquines. Com veiem, tot de projectes amb un marcat caràcter de gènere i defensa dels drets de les dones, posant la defensa dels drets humans laborals a l'epicentre de totes les nostres accions, sense oblidar la ingent tasca de sensibilització, difusió i denúncia de les vulneracions dels drets que la nostra entitat realitza entre la ciutadania del nostre país. La cooperació sindical aporta beneficis positius en tots els àmbits i fa que tothom pugui accedir a un treball digne. Junts, fem-ho possible. Tu ets motor de treball digne. Participa!